Avui diumenge 11 de maig té lloc a la nau de cultura de Valldoreix l'espectacle familiar El riu ja no riu, a càrrec d'Entresol Produccions. Aquesta companyia vol conscienciar els més petits a través del teatre sobre els problemes mediambientals més greus. Només volia beure una mica d'aigua, he volat molts quilòmetres i tinc set. Soc una dona, sobre el món, jo. Vaig del sud al nord. Aquí ja gaire per on queda d'aigua. No pots veure d'un altre vessant? Et queixa a casa meva. Què ha passat amb el riu que hi havia aquí? Al meu costat tinc a Jordi Jansà, ajudant de producció. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Feu servir el teatre com a eina de conscienciació pels més petits i les més petites. En el cas d'avui, en l'obra El riu ja no riu, quin problema voleu transmetre? Bueno, el problema és el de la sequera, el que estem habitualment acostumats aquí a Catalunya. I bueno, el missatge que intentem transmetre és que s'ha de fer un estalvi de l'aigua, sobretot, i conscienciar la població doncs que això, no? Que fins i tot l'aigua està reconeguda com el nou petroli del segle XXI. No? O sigui, és un recurs molt, molt important i que no s'ha de malgastar, s'ha de fer un ús responsable de l'aigua, tancant aixetes i fent, per exemple, l'obra diu que, no, que els nens no es banyin, que es dutxin, i bueno, transmetem aquests missatges, no? Llavors la història és la història d'un riu que es queda sec i brut i contaminat, llavors això porta que hi hagi un núvol, apareix una gota d'aigua. I bueno, la idea és una mica aquesta, no? O sigui, que el núvol expliqui el cicle de l'aigua als nens, com funciona, i bueno, a través d'aquí doncs conscienciar la població. No? Llavors, conscienciar els nens més petits perquè després transmetin el missatge als pares. A part del problema de l'aigua, heu fet altres obres tractant altres problemes, és així? Sí, és així. Tenim una obra que es diu Històries d'un arbre mil·lenari, que tracta el tema de la desforestació i de l'estima a la naturalesa. No? Una mica la idea és la mateixa, transmetre als nens la importància dels boscos i bueno, doncs una mica en aquesta línia. I després tenim un tercer espectacle, que és l'Igrígor, La terra s'escalfa, que tracta el tema del canvi climàtic. Tracta el tema del canvi climàtic, llavors explica doncs, què és l'efecte hivernacle i tot això. No? És una mica aquesta idea també, seguint intentant fer sensibilització mediambiental a través dels pobles, municipis i també escoles. Molt bé, doncs moltes gràcies, Jordi. De res. I això no és tot. Jo, a la casa d'aquell nen, vaig veure com la seva mare tirava l'oli de cuinar per la pica. I un dia, que van pintar l'habitació del nen, també van deixar anar la pintura per la pica. Ostres! Si la pintura i l'oli muta moltíssim l'aigua, s'han de portar a la deixalleria. I també regaven al migdia, quan el sol escalfa més. I es cobraven la terrassa amb la mànega. Però si tothom sap que s'ha de regar la nit a primera hora del matí, perquè d'aquesta manera l'aigua s'evapora menys. I mira que es comprarà la mànega. I és per allò de la cadena, la pintura i la mànega, que ja no prou? No exactament. La...